La fira de la trufa que celebra hoy Albocàsser, pero que se ha celebrado en distintas ediciones por toda la provincia y que Teatres Seus en el sur de la provincia, también en la comarca del Palancia, ve a demostrar que este territorio ha de pres unas oportunidades que li obri al món el cultivo de la truficultura y que hem de treballar per conseguir que en la cadena de valor que genera la trufa, esa riqueza torna al territori. No és possible que aquestes terres, que aquestes comarques d'interior, tinguin abandonament de població, perquè així no es pugui viure i hi hagués gent vivint en altres punts del món a base del producte de la trufa que es cria així en el Maestrat. Eixe repte de la repoblació, de consolidar demogràficament l'interior de la província per a mantindre paisatge, arrels, tradicions i cultura, és el repte més important al que ens enfrontem en el futur i necessitem la col·laboració de tots i crec que estem en el camí per aconseguir-ho. La joya de la corona. ¿Cómo estamos? Sí, anem a aguantar. ¿Va tú también? Aguantar. Muy bien. Muy bien.